deixem els discursos perquè avui tenim el plaer de rebre una de les actrius més de moda. Aquest divendres estrena una pel·li molt inquietant, La desconocida. Rebem un fort aplaudiment a la Laia Manzanares. Saludes al públic, no, Laia? No ho sé, saludo la gent que hi ha a la sala. Com estàs? Benvinguda. Molt bé, gràcies, i tu? Et mola, es veu el contacte amb el públic, eh? Sí, és que, bueno, estem aquí compartint aquest espai, ara. Clar que sí. Clar que sí, és de bona educació entrar i saludar al públic. Això els actors ho teniu com molt allà, molt sagrat, no? Quan fas funció, entres a l'escena i el primer que fas és saludar el públic. No, perdó. Estic molt cansada, no estic... Laia, estàs de promo, no? No sé si t'agrada o t'esgota això de fer la promoció de les teves feines. M'esgota. Sí? Sí, és esgotador. A més, ara com porto tota la setmana, literalment, sobreexposant-me, parlant sobre mi, sobre ser actriu, i estic... O sigui, ja no... Et canses de sentir-te tu mateixa? Estic farta de la meva veu. Vull estar en silenci durant 15 dies tirant al sofà. Sí o no? Sí. Però clar, però la pel·li que presentes, o sigui, que s'estrena aquest divendres, és la canya, no? Sí, sí, i és molt guai. I és molt guai treballar i fer aquestes coses, però hi ha alguna cosa com que realment la meva feina no és fer promo. Forma part de la feina, però... Però, fuà. És la part més, no sé què diries, avorrida o superficial, potser, de la teva feina? Sí, vull dir, també intento que no ho sigui, perquè també intentes tenir converses que siguin interessants i que puguin treure alguna cosa bona, però... Però no ho sé, jo sé com assajar, fer funció, anar a rodar... Vull dir, això ho controlo bastant. Ara, fer promo, fuà, desgasta molta energia, també. Per cert, m'han dit que ets un pèl despistada, jo amb això empatitzo amb tu, i que et poses moltes alarmes al mòbil. T'has posat una alarma per recordar que havies de venir a Zona Franca? No, perquè ja ho tenia claríssim, això, perquè em feia molta il·lusió venir aquí, la veritat. Oh! Però... I soc una persona controladora, també, una mica. O sigui, control freak, de tenir les coses sota control. Ara ja em poso dues alarmes. Abans és veritat que potser me'n posava 5 o 6. Però per aixecar-te o per qualsevol cosa? Depèn del dia. I és veritat que tens diverses al·lèrgies i intoleràncies? Sí. I t'afecten molt el teu dia a dia? Quines són? És que és intolerància a la lactosa i una mica a la fructosa, i llavors és al·lèrgia a una proteïna que estan quasi tots els vegetals, pràcticament. Sí, sí. Quina putada, no? Com fruites, verdures, llegums, fruits secs... Què dius? Sí, sí. Llavors menjo com excepcions, però sí, és una putada al dia a dia. Perquè també molts cops estic fora de casa, corro fora i... I és veritat que portes una petaca amb una beguda? És veritat això o no? Ja sap per on va. Per què serveix aquesta beguda? És per emborratxar-se. No és alcohol, deixem-ho clar. No? No és alcohol, no? Sí, és whisky. Ah, espera't! Bueno, crec que el whisky és alcohol. La portes, la petaca? No, la veritat és que ara no. Però per què et serveix? Doncs perquè és l'únic alcohol que em senta bé. Vull dir, no bec birra, no bec vi... Clar, però perquè no pots prendre altres tipus d'alcohol per aquestes intoleràncies. Exacte, i aquest és un whisky que m'agrada, que és així una mica suavet. De qualitat, o què? Bueno, és de mel, que és com una mica de... Saps? No és un whisky de 12 anys de barril, no sé què. Llavors tu arribes al bar i fas... Ja tinc la meva petaca. Bueno, demano com una aigua i un got amb gel, llavors... I què, llavors ho has d'explicar? És a dir, no, mira... No, jo consumeixo igual, saps, per tampoc arribar com... Ja. I tal, però el got amb gel l'utilitzo per ficar-hi whisky. La desconocida és el nom de la pel·lícula. Anem a veure el tràiler. Us dic una cosa. El tràiler us deixarà... Anem a veure'l. No parece que tengas 16 años. Eso es porque todavía no me conoces. Levántate la camiseta. Lo que más me dolería es que te llevaras una impresión equivocada de mí. Átamelo. Zapato, digo. Átamelo. Dijiste que no me tocarías. Me voy a ir. No, no. Sabes que no puedes gritar, sabes que no puedes pedir ayuda. Respira. Coge aire, coge aire. El tràiler dura una mica més, jo l'he vist fins al final, i m'he quedat així a l'ordinador, així com... Uf, o sigui, ara necessito anar-la a veure, però... Posa'm el cos, Laia. Sí. N'ets conscient, no? Absolutament. Vull dir,
Va sobre ciberassetjament, no? Sí. I com has fet per preparar-te el paper? Bueno, ha sigut molt, en part investigació, en part totes les que estem aquí crec que podem dir que hem patit alguna mena d'abús o d'assetjament, per tant, tampoc és com entendre què li passa a un astronauta, saps, diguéssim, que això potser sí que em quedaria una mica més lluny. Yeah. Vull dir que només és difícil empatitzar. I també el guió ja era com bastant ric en informació, diguéssim. Ve d'una obra de teatre del Paco Becerra, que es diu Grooming, que és una persona que té el Paco Becerra un cervell impressionant i fascinant, i ja el guió et donava molta de la informació que necessites al final per preparar-ho. Ha sigut dur, perquè, clar, és posar, no, al cinema, a la gran pantalla, una problemàtica que és el pa de cada dia, no, ara sobretot de la gent jove, i que no sé si dius, bé, mola perquè, no, estem això, ensenyant una realitat que potser hi ha gent que desconeix, o hi ha gent que veurà, que se sentirà reflectida. No sé si ha sigut dur, en aquest sentit. O sigui, és molt dur perquè al final ficar-te en una cosa així no deixes d'estar transitant certs espais i certes emocions que són completament desagradables, incòmodes i que generen rebuig i fàstic. Però és el que tu dius, també és una cosa que crec que està passant moltíssim. Vull dir, tot és internet ara mateix. Tothom té accés a internet, a més les criatures des de ben petites, i no es parla de ciberassetjament. I jo crec que és una cosa que necessitem parlar-ne més. Totalment. I si la pel·lícula serveix per fer-ho, encara millor, no? Sí, En el tràiler, no sé si en aquest moment ho hem vist, hi ha un moment que se't veu plorar, no? És fàcil plorar per tu, Laia? Sí, bé, que estàs així tota seriosa i pum, i de sobte, pum, cau la llàgrima i penso... Sempre he pensat, com s'ho fan, els actors? Hi ha algú... A mi m'ha passat normalment, quan hi ha algun moment on em posa plora, si està ben escrita la cosa i tal, plores, perquè també t'hi porta. Al final, ja et dic, estàs com passant per aquella emoció i si et connectes i si tal, doncs sí que plores. Sí, eh? O sigui, no tens la necessitat de pensar en una cosa trista que t'hagi passat a tu. Bueno, s'ha fet de tot. S'ha pensat això, s'ha posat aquí el Vicks Vaporub aquest del coll, a veure si... Vicks Vaporub aquí als ulls! Sí, superdesagradable. Això m'ha passat algun cop també, com que he plorat en una seqüència que no tocava perquè m'he emocionat i m'han dit un altre que ho farem de més a prop, i ara pots plorar per l'altre ull, que és què? On està la càmera, i jo... Ah! I llavors vinc a posar-te merdes d'aquestes que... Sí, sí. Però que heavy, no? I a més, pel que he llegit, crec que el rodatge va ser bastant dur. Sí. A part de per com havies de plorar, per què més? Què us va passar? Quines condicions hi havia? Bueno, és que estàvem rodant Albacete, que és com... Bueno, no. Perdó. Què passa amb Albacete? Bueno, Cagaibete, ja es diu. No és casualitat. Es menja molt bé, la gent és fantàstica... Però la ciutat no és excepcionalment bonica. No passa res. Però això no fa que sigui dur, el rodatge. No, què és el que feia? No, és que estàvem a novembre i feia molt fred. Ah. I vam fer molt rodatge nocturn en un parc a les afores d'Albacete, que de cop estàvem a menys 2 graus i jo anava amb màniga curta, amb uns pantalonets curts, de cop et surt bau a la boca i perquè no surti bau t'has de ficar un gel a la boca, que ja era com... No! Què dius? Sí. O sigui, estic congelada de fred i llavors... Un gel a la boca, sí. Algú qui ho fa, això? La persona... Qui té un nom, l'encarregat de posar-te el gel a la boca? Bueno, no, producció, et ve amb gel, ja et fa... Producció. Ho sento molt. I tu fas, ja. I et posa el gel a la boca. I tu de sota treus la pataca amb el whisky. Exacte. Per compensar una mica. Perquè... És bona, no ho vaig pensar. Clar, Laia. És que s'ha de vocalitzar, també. Clar, però t'anava a dir... Exacte, jo quan passo freda... O sigui, és que em tremolen les barres. Sí, sí. I tu has d'estar allí... amb el cap fresc, recordar el text. Sí, sí, fèiem l'exercici també de... Quan diuen acció, també hi ha un moment on no notes res, i no és fins que tallen que tornes a sentir... Bueno, sí, hi havia algun moment que deia que tallin ja. Perquè em tremolant. Però bueno, la vida... Amb el cine passa molt això, jo crec. Jo m'he trobat moltes vegades com fent ficcions que passen a l'hivern, a l'estiu, que llavors et posen 3 jaquetes, passar muntanyes... Què és pitjor? Passar calor o passar fred en un rodatge? Hòstia, és que jo la calor la porto molt malament. Sí, per tu seria pitjor. Sí, l'hivern és una putada, però et pots abrigar. Amb la calor que fas, a part de suar i desmaiar-te i... Has patit algun rodatge de molt calorós i dic, fai, això no vull? Sí, una mica. Sí? Sí, sí, sí. Què era? Pel·lícula, sèrie? Era una sèrie de Netflix que es diu La noche más larga, que estem entrant a robar un lloc, llavors anem amb 4 jaquetes, passar muntanyes, guants... I estàvem a l'agost, a Madrid, que tenen com 35 o 40 graus o no sé quants, i era dur. Pitjor, eh? Pitjor que el fred d'Albacete.
Sí, jo crec que... Ja està, ja està. Tu tens gairebé 30 anys, no? I crec que dius que sempre et donen papers de noies molt més joves que l'edat que tu tens. No sé si això t'agrada, t'és igual o et sorprèn. A veure, jo crec que tinc una cara prou ambigua com per jugar una mica a la no edat. Crec que tothom té unes cares ambigües al final. Jo no sé quina edat té la gent quan me la trobo en general i crec que tampoc és gaire important, però sí que tinc... Vull dir, ara ja potser no m'ha passat tant, però m'he passat molts anys fent segon de batxillerat i és com... O sigui, ja va ser un trauma en el seu moment real, com per anar-ho repetint. Hi ha alguna cosa com... Diuen que l'infern és això, no? Com que no pares de repetir la pitjor experiència de la teva vida. Durant molts anys n'has tingut 16, no? Per tant... Sí, o com entre 16 i 18 i en tinc 29, que al final també és com... Però també és guai poder ara estar fent jugant... Posa't arrugues, Laia, fes alguna cosa, no ho sé. L'antibòtox, no? Clar. No, però també és guai, com jo ja he tingut 16 anys, llavors també crec que recordo prou bé l'experiència com per tornar-hi sense estar tenint 16 anys, perquè a mi em poses amb 16 anys a fer La Desconocida i m'hagués donat un iuio, segurament. Des de quan actues? Com... Des de quan ets actriu? O sigui, des de quan vas començar a treballar... O sigui, jo vaig fer el batxillerat d'Arts Escèniques, Música i Dansa com de dir, jo vull fer això. Viure d'això, igual fa uns 8 anys o així, ho vaig estar calculant l'altre dia. Déu-n'hi-do. No està gens malament, o sigui, privilegi. Ara deies que no se't dona bé això d'encertar l'edat de les persones, no? Farem un joc, Laia. Sí. Jo crec que podem provar. Jo crec que no t'hauries d'enfadar perquè la gent et posi menys edat i perquè hi ha actors que és molt difícil saber quan es tenen així a primera vista. No vam fer una prova? No. Va. A veure si em saps dir quants anys té aquest actor. Veiem-lo. Tom Cruise. A veure, públic, la podeu ajudar, eh? No ho mireu, el mòbil, eh? Que us veig. Què? Sí, 60 i picos. És que 67, 69. Home, però si la cara és de 40. Sí, el... Quants dius que té? És que jo crec que la gent també enganya i a Hollywood tothom es punxa i es fa de tot. Ja, tothom es punxa vols dir la cara, no? Sí, sí, bueno. Va, mulla't, Laia. 59. A veure, doncs... 63. No, vaig bé, vaig bé. En té 60, Tom Cruise. Bé, anem amb el següent. Aquí, clar, és que la missió impossible d'aquest home sembla que sigui la d'envellir. Anem amb una actriu, ara. A veure quants anys li poses a Lindsay Lohan. Què vol dir? Què vol dir? Lindsay Lohan va fer Tu a Londres i jo a Califòrnia. Sí. No? Sí, és ella. I és una pel·li com... Allà era molt joveneta. Allà era molt joveneta. I devia tenir 10 anys. Ara... Ara mates. Quin desastre. És que se'm donen fatal els números. Tu saps que la llum de vegades afecta molt a com se'ns veu la cara. Deu tenir uns 5... 40... 40... No facis trampes, Laia! Fes alguna cara! Sí que m'estava esperant. Digues una xifra. 43. Lindsay Lohan té 36 anys. I passa el contrari que tu. Va, i ens queda encara... Perdó. La tercera prova, Laia. Espero que no ho vegi. Va, a veure si endivines l'edat d'aquest actor. Hòstia, doncs potser és el més vell, no? A veure, la granota Gustau. Per la pell no ho sabem, però... No, però això té... Té. Això té. Això té, què té? Això té. Això té. 70. 70... 60-70. Molt bé, 68 anys! Bé, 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 bé. Prou bé, Laia, prou bé, prou bé. A veure, hem parlat de La Desconocida, però és que en els propers mesos això és un festival teu de... El novembre, a la Sala Beckett, no? Després, ho tinc per aquí, ara el juliol s'estrena la pel·lícula Quest. Aquest, que protagonitzes amb l'Enric Auqué. Sí. Acabes de rodar la pel·li Lo que queda de ti amb l'Àngela Cervantes. Però, noia, pots deixar alguna cosa pels altres, no? Sí, sí. És una bona ratxa, també ara van com sortint coses. És una bona ratxa. I ara surten coses, vull dir que també aquesta feina la fas i de cop surt. Vull dir, La Desconocida la vam fer fa un any i mig, gairebé dos. És bona ratxa, doncs, només, eh?
No, no, jo estic... És, dius, és una bona ratxa, per tant, és allò que hi ha èpoques... Tu t'has passat, no sé, un temps sense treballar i de dir ui, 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 què està passant, o no? No t'ha passat? Sí, una miqueta. Sí. És veritat que em vaig mantenint i que visc d'això des de que m'hi dedico, i això ja, vull dir, ja et dic, privilegi, sort i moltes més coses. Però ara també ja et dic, coincideix que surten moltes coses que vaig fer fa 2 anys. Deu voler dir que fas les coses bé, no? Ho intento. Estàs contenta de com està en la teva carrera? Estic molt contenta. D'una cosa de la que no estàs contenta, crec, que fa cara de dir, com va, com va, com va. Xarxes socials. T'agrada? Quina és la teva preferida? Les utilitzes molt, poc, per obligació? Una mica com que formen part del joc, o sigui, com que ja estan... Vull dir, no ho sé, estan allà i s'han d'utilitzar, no? Vull que veiem una publicació de l'Instagram de la Laia, que hi ha una cosa que t'indigna, i a mi també, que és que et censurin, no? Sí. I m'agrada molt, aquesta foto anava acompanyada d'un text molt llarg, teu, Laia, molt interessant, que al final tenia un missatge que era deixeu els cossos de les dones en pau. Quantes vegades t'han censurat a Instagram? Per penjar fotos així, amb els pits a l'aire o...? Vàries. Potser unes 10... No ho sé, aprox. I no només coses així, com coses de sang de regla o coses d'aquestes, també. En el teu missatge també afegies... Arroba Instagram, deies... Se us veu la caspa, no? Una cosa així posaves. Sí, segur. Clar, per què aquesta censura, no?, amb els cossos de les dones? Per què no podem tenir llibertat de penjar això? Perquè se'ns està sexualitzant, no? T'anava a dir, sí, perquè hi ha una mirada eròtica que és com ens han educat i com ens han ja condicionat la nostra mirada. És que això ho parla molt amb la desconocida, també. Que perquè uns mugrons són contingut sexual. I també com amb el tema de les parafílies, de cop hi ha gent que s'excita amb les dents, amb un somriure. Què? Llavors, la publicitat de les clíniques de dentistes són pornografia per certa gent. A mi m'ha esclat el cap. Vull dir, sí, sí, el que vull dir és que crec que tenim molta feina pendent en educació, sobretot, en molts àmbits, molts, però en l'educació sexual crec que corre pressa ja. I consideres que és important que persones com tu, no?, que ja sou, no?, referents, no?, al cinema, per molta gent jove que ho segueix, que és necessari, no?, aquests missatges, tu, o sigui, el missatge teu era llarguíssim, explicant el per què això no hauria de ser així. Perquè, clar, també veiem moltes influencers, no?, que si Maria Pombos, que si la Victoria Federica aquesta, que venen un discurs bastant contrari, no?, són hiperconservadores i moltes noies joves les segueixen i les admiren. A mi això em fa moltíssima pena. Jo crec que jo tampoc ho hauria de fer, això. Jo no sóc sociòloga, ni pedagoga, ni antropòloga. Vull dir, sóc una persona que de cop té opinions i que les té d'una... O sigui, aquestes publicacions normalment jo les faig d'una manera salvatge, d'un impuls rabiós que em surt perquè em sembla hiperinjust que això passi. Però crec que les influencers podrien dedicar-se una mica més a això. No tant a... És que, no ho sé, com que es parla molt de siguem anticapitalistes, no?, com alliberem-nos de la pressió estètica i tot el que fan és afavorir-la constantment. És una puta merda, perdó per la paraula. No, no, és que és una puta merda. És que és horrible. I a mi em fa, ja més que ràbia, em fa cada cop més pena, perquè d'alguna manera hi ha moments que penso, uau, estem entenent, estem canviant coses, i de cop no. O sigui, és encara pitjor, perquè hi ha altaveus encara més salvatges i que arriben a més gent, i a gent més jove, i que... Com a actriu, et preocupa aquesta pressió estètica? Últimament se n'està parlant molt, no?, que les actrius de més edat comencen a ser invisibles, no?, deixen d'oferir-los papers o només bàsicament papers de mares, no? No sé si és una cosa que penses, hòstia, és que potser m'arriba a mi també. Absolutament, i m'encantaria poder-te dir, no, no em preocupa gens, i és una cosa que sí, amb la qual lluito cada dia. També jo crec que treballo perquè sóc una persona bastant normativa i el moment en què jo he començat a treballar es valorava això. Vull dir, sorties de la norma per fer un personatge que està fora de la norma, no perquè et passin coses de persona i tinguis conflictes i visquis una història. Crec que això està canviant, també. Crec que ara també tenim més dones explicant històries, ja no només tenim la mirada masculina que... Més directores, vols dir, no? Sí, sí, més, sí, sí, sí. I això també fa que no només tinguem això, la mirada masculina, que hipersexualitza les dones també, com més joves millor, posant els matrimonis amb dones de 30 anys i senyors de 50. I és el que hem mamat, i és, bueno, és que tenim molta feina.
Has parlat això de la sang de la regla, no? Que també és tabú, no? Alguna vegada has penjat en una foto en què semblés això i se t'ha censurat també? Sí, diverses vegades, sí. I quina era la teva idea? Era, suposo que normalitzar-ho, no? Sí, les dones menstruem, tenim la regla, sagnem cada mes. No? Sí, i més que això, també, vull dir, els primers cops també era com la sang és superbonica, m'agrada com... Algun dia he fet com free bleeding, coses així, de cop queda una taca com xulíssima, faig una foto, la penjo i me la censuren. Heavy. Què? Sí, sí. No, és que no té cap sentit. O sigui, sí, és com... Què n'opina d'una mica d'aquest món? Una persona que crec que... una familiar teva, que crec que tens una relació particular amb la teva tia Tàvia. Hòstia. Què? Sí o no? Qui és la teva tia Tàvia? Ho dius perquè és monja. Bueno, sí, van dir que és monja i que t'envia uns memes especials al mòbil. Sí, ara fa molt que no, però perquè és gran. I ja va caure i l'han operat i no està molt a tope ara. Però sí que solia enviar cada matí, cada nit, un difundidor d'aquests amb missatges de bona notte, que il dio este con te... I... En italià? Sí, és que va viure molts anys a Roma, per lo de monja. Perquè és monja, clar. Per quina mena de memes també, home? És que no eren memes, eren missatges d'aquests de bon dia, bona nit, i alguns així amb una imatge de Jesucrist i unes roses i... I quan penges fotos nua, què n'opina la monja? És que no té Instagram, té com 150 anys. Menys mal. Menys mal, Laia. O tu li dius? És que tampoc. No, és que no parlem gaire. Ja no... Bueno... Però has sabut ràpid de què et parlava. Bé, Laia, jo no sé si mires el programa, m'has dit que et feia molta il·lusió venir, no sé ben bé per què, però... Perquè, clar, si has agafat el programa quan surt el personatge que vol entrar a continuació, és un col·laborador que... És una mica la cirereta de les entrevistes, saps? Però, sí. Però perquè és dolç i tal? No. Perquè no se l'empassa ningú. Li donem pas o què? Crec que ja s'ha format. Sí. Que entri l'Arnau García. Gràcies. Va, no perdem del temps, que és el programa aquí de la Danae. Molt bé! Som-hi! Què diu? És que tens unes ganes que marxi, però ja marxo d'aquí poc, eh? Ja marxo d'aquí poc, no us penseu. Laia! Hola. Com estàs? Anem a jugar a un joc, al teu joc preferit, m'he enterat, m'ho han dit... He fet la meva investigació. Sí, l'has fet molt bé. Com a adolescent que ets. Exacte. No, no. Això m'encanta. Saps que jo sé plorar, també? Escolta, anem a jugar Jo mai mai. Val. Tothom sabeu com funciona el Jo mai mai? Com que no? Opa. En sèrio, no has jugat mai? Bueno, tu dius una cosa... És que no t'ho vull explicar. Espavila. Home, tio, ja està aquí explicant coses que no... Molt bé, veurem si hem fet la cosa que jo dic. Bueno, ara ho entendràs, és que és molt fàcil. Laia, què et sembla? Anem a saco. Jo mai mai m'he posat davant d'una càmera sense haver-me mirat el guió. Tu sempre mires el guió quan estàs davant d'una càmera. No tens... però tens capacitat d'improvisar o no? Sí, però quan tens la càmera al davant ja no... Ja no pots improvisar. I no t'improvises tu el que et dona la gana a vegades. No aportes un toc, Laia, dintre del personatge, del que sigui. No, acostumo a... Vinga, espavila. És igual, no passa res. Vale, jo mai he agafat una trucada mòbil mentre cagava. Això és normal, no? Jo només parlo pel telèfon mentre cago. De fet, és l'únic moment, és el millor moment per parlar per telèfon. Però s'ha de dir. El què? Li has de dir a la persona que parles... Com que s'ha de dir? Depèn de la persona. Home, aquí li has... No, sí, li has de dir. Un dia, Manu... Mira, et contesto perquè sàpigues que estic cagant. Un dia vaig aconseguir una feina... Això és el que té mèrit. No contestar mentre estàs al lavabo. Un dia... Sí, jo he parlat amb tu cagant, de fet. Amb les amigues val, però... És amiga meva. Molt bé. Jo mai he robat res de les oficines de TV3. Danae, aquesta va per tu, clarament. Aquesta va per tu, Danae. Jo sí, alguna cosa.
No passa res, no passa res. Ha vingut, sí, sí, sí. Jo he vingut a veure. Jo he vingut a veure. Espectadores. Què tal, Laia? Quin signe del zodíac ets? Àries. Àries. Uf. Què? Bastant bé. És un bon... No tens idea. Sí, sí, és un bon signe. No tens idea. Típic d'Àries. Això que estàs dient, típic d'Àries. Molt bé. Sí, sí. Jo mai he menjat... Jo mai m'he despertat a una casa que no coneixia de res. Jo no. Sóc una persona responsable. La Laia està mirant el got. Estàs mirant el got. Ho estic pensant. Segur... No, jo crec que tampoc, eh? Sí, això és perquè... Bueno, i tu, Danae, tu tens pinta d'haver-te liat molt de jove, eh? Però a Tarragona coneixes totes les cases. És veritat, que ets d'un poble. Molt bé. Jo mai he insultat els meus haters a xarxes. I merescut. Molt malament, no s'ha d'insultar les xarxes. Les xarxes és un lloc d'amor i pau. A Twitter mai us fiqueu amb ningú. Saps què m'ha passat aquest cap de setmana? Què t'ha passat? Com que el Barça perdia la mitja part, la final de la Champions... Quins losers, el Barça. És que hauria de treure tots els pantallazos de gent que m'estava dient gafe. Gafe, era culpa teva, no? Era culpa teva. És el millor lloc, internet. Sí, tu, que m'estàs veient. També et dic una cosa, el bullying a internet... El bullying a internet no existeix, eh? Apaga el mòbil. Ja està? Sí, bueno, sí. Perdó, perdó. Espavila. Jo mai... He llepat una entrepà del càtering i després l'he tornat a deixar a la safata. Tu ets... sí? No l'he llepat, potser l'he mossegat i l'he tornat a deixar, però més o menys, no? Mira, aquest tio va mossegar el pastís dels 100 programes de Zona Franca. Pensava que era de debò, el pastís. El va començar a mossegar, però això és que era de debò. Ah, era de debò, però era de debò. Estava molt dolent. Diu, pensava que era de mentida, comença a mossegar-lo quan després l'havien de repartir entre el públic. Ah. El públic va fer... Oh. Evidentment. Ah. Jo mai he fet un simpa, Laia. Tens tota la pinta d'haver fet un simpa. Un cop, però sense voler. Clar. Que sí, de veritat, amb la meva mare vam marxar al bar i després vam arribar a casa, ens vam adonar i vam tornar a pagar. Hòstia! Jo n'he fet volent. Un fort aplaudiment, sisplau. Quin simpa més honest. Molt bé. Tu l'has fet volent. Buah! Així. Buah! Mira com havies de veure amb el de TV3, ja t'ho deia, el de robar coses. No, però és que hi ha llocs que has d'anar a demanar, sisplau, que et cobrin. Dos últimes i acabem, eh? Jo no vull anar a demanar, sisplau, que em cobri. Si no em vol cobrar, jo me'n vaig, que tinc pressa. És de Tarragona, eh? És de Tarragona. Jo mai... Xiringuitos d'aquest estiu. Bueno, jo mai he utilitzat les meves intoleràncies alimentàries d'excusa per escollir restaurants. Les dues teniu pintes de ser intolerants a coses, Laia? Sí. Aquest és intolerant. Ja ho hem dit. No escoltes la puta entrevista. A mi m'agrada molt aquest programa, és el meu programa preferit, jo sempre el miro. Que cabron. Aquesta és molt lletja, aquesta, però... Espera't, que ha de veure. Què? Sí, la veritat és que sí. Una de Merlí. Molt bona sèrie, també l'he vist. Molt bona. Jo mai m'he liat amb un actor o actriu de Merlí. Què? Tenia set. No sé qui surt de la sèrie. Jo mai m'he liat amb dos actors o actrius de Merlí. Segueixo tenint set. Està guapa, la sèrie? Està molt guapa, mira-la. Està molt guapa. La puc mirar ja? No em queda lluny? No és per adolescents? No. Jo puc passar per 16 anys, també, si vull. Sí. Sí, sí, he pensat quan has entrat. Sobretot mentalment. Molt bona. A veure, tio... A vegades te les deixo al peu. L'altre dia vas admetre que et feies palles mirant-te al mirall, saps? Això és mentida! No ho vaig veure. Mira, això és mentida. Última. Jo mai m'he depilat l'ojete. Danae, veu. Sí, mira. No, perquè te l'he vist. Què dius? Tu flipes, tio. Tu flipes. Depileu-vos l'ullet! No, no ho feu! Sempre! Prou. Laia, gràcies per aguantar-lo, per aguantar-nos. I aquest divendres l'estrena de La Desconocida. Que vagi molt bé. Moltes gràcies. Merci.